Fini. Però recordeu que sempre, en aquest món de la por, vosaltres tindreu l'última paraula. Agafeu-la i feu amb ella el que vulgueu. Per les orelles, pels ulls, pel nas o en la butxaca. Sempre a la por, l'última paraula és la vostra. Ai, la quarta maula! Pot adaptar tantes formes com té la por. Imagineu-se la por. Doncs ella agafa aquesta forma. És monstruosa. I vos dic que estigués que no fan cas, és que solen matar. Ai, Caro, ja en tinc una, ja en tinc dos, ja en tinc tres, ja no en tinc cap. És un pardal persona que vola i vola i va recollint ovelles o xiquets o a saber què se li passa pel cap. Es va recollint i de sobte se queda sense res. El Butoni vos l'ha presentat, és un timoni? Bueno, normalment, bueno, no, no, però s'emporta els xiquets que no fan cas.